no m'interessava tant què era l'enfermetat, sinó a on pot residir la salut. No només física, sinó anímica, intel·lectual, espiritual, mental, digue-li com vulguis. Se'm va creuant el camí quan estava fent acupuntura, dos metges francesos que estaven treballant des d'una perspectiva que a mi em va semblar molt interessant des del primer moment. L'interessant és, la RESFO de fet en principi es deia medicina holoenergètica, després va passar a ser metodologia holoenergètica, i sempre ens hem mogut en un territori, sobretot ara que es diu RESFO. RESFO vol dir ressonància fotònica, abreviat. No pretén ser cap teràpia alternativa. De fet, està estudiada per metges i el que en qualsevol cas es podria indicar com a complement a la medicina física. L'univers té una part física, que és la que veiem, i té una gran part que no veiem, que és metafísica. Nosaltres tenim una part que veiem i una gran part que no veiem. La RESFO en realitat no és cap entelèquia perquè és un mètode de mesura. Però amb què mesura? Mesura amb unes eines que avui per avui no es treballa massa. Es mesura una interferència fotònica amb allò que som. A darrere d'allò que som nosaltres, que som una activació d'unes memòries d'un ADN, hi ha fotons, hi ha un espai fotònic que ha estat sempre present en aquesta construcció d'allò que som. Ara hi ha uns estudis que són molt interessants, que van paral·lels a lo que és l'estudi de la genètica, que és l'epigenètica. Aquí la genètica seria la part física i l'epigenètica la metafísica de la genètica. Què diu l'epigenètica? Que, evidentment, tenim uns gens físics que heredem i ens dona una sèrie de característiques. Què diu l'epigenètica? Que, a part d'això, heredem dels nostres pares tot aquest camp no físic, però que condiciona el físic. És a dir, emocions, pensaments, traumes, alegries, flipades, tristors, tot això va en el pack. I tu neixes amb uns gens que et donen els ulls verds, els ulls blaus, ovals, blanc, negre, però també tot aquest pack amb la maleteta quan arribes. Què fas amb aquesta maleteta? Pots seguir posant-hi coses i cada vegada pitjor, o obrir-la i començar a veure si buides la maleta. La RESFO fa una ajuda en aquest sentit, però fa una ajuda sempre i quan un es vol ajudar. Hipòcrates deia, abans de curar algú, pregunta-li si està disposat a deixar allò que l'ha emmalaltit. És brutal. I ho deia Hipòcrates, el pare de la ciència. I se'n fa cas d'això ara? És a dir, la gent està disposada a canviar o només hem d'anar a mirar de metrallar tots els virus i totes les malalties que hi ha en el món pensant que estan a fora de nosaltres? Aquesta és la perspectiva que s'ha de canviar. I no és una qüestió només de la RESFO. Hi ha gent que canvia aquesta perspectiva de forma espontània. Hi ha gent que són més tontos i necessitem la RESFO per canviar-la. Però la RESFO no és res més que una eina que t'ajuda a canviar aquesta perspectiva. D'alguna manera et responsabilitzes de si tu tens salut o no tens salut. Et responsabilitzes del teu present. S'ha acabat pensar que les malalties venen de fora i que nosaltres som espectadors del món.